Bona tarda, benvinguts a l'Ateneu. Estem en la penúltima de les sessions... Tu ves fent, Gemma? Tranquil·lament. Estem en la penúltima de les sessions d'aquest cicle sobre el malestar de les lletres. Veig algunes cares que han repetit d'altres sessions, em sembla molt bé. Primer de tot us anuncio que el mes que ve acabem el cicle, el 13 de juny, amb una sessió que seria una mica la continuïtat d'aquesta, perquè és sobre els circuits de les traduccions. En traduccions del català a altres llengües, i ens en parlaran el Jaume Subirana i l'Àlex Susana. Tots dos han estat vinculats a l'Institut Ramon Llull en diferents èpoques, però tots dos alhora traductors, que és, com és lògic, la traducció és una manera d'eixamplar el mercat. I justament el mercat és un element central del que avui plantegem, que és la professionalització en les lletres. Ara s'ha celebrat o s'està celebrant aquest mes el 40 aniversari del Congrés de Cultura Catalana. I en aquell congrés hi va haver una reunió d'escriptors a Gandia, en el qual joves i vells, per primera vegada, després de molt de temps, van seure a plantejar-se els seus problemes. I els tres temes centrals d'aquella discussió, que va durar tot un dia, van ser el concepte de països catalans, com a gent vinguda de totes les terres de parla catalana i per tant preocupats per de quina manera això subsistiria, que va subsistir més malament que bé, el concepte de països catalans, l'estatus de la llengua i la normalització, i el tercer punt era la professionalització. Per què la professionalització? Perquè en aquell moment, primer, els joves volien dedicar-se professionalment a la literatura o a les tasques col·laterals de la literatura, i perquè es parlava amb molt de menyspreu del que se'n deia escriptors de diumenge a la tarda, que era una mena de categoria que se suposava que eren els mals escriptors que no podien conquerir el mercat i que per tant havien d'escriure els diumenges a la tarda i treballar a la caixa durant la setmana, i això era una mena d'estigma que els joves no volien assumir. I després el problema és que aquesta professionalització sí que es va donar durant un parell de dècades, amb feines col·laterals, insisteixo, però ara hem tornat a una excessiva precarització perquè tot el mercat s'ha deprimit, perquè tenim problemes reals de mercat, suposo que les dues ponents ho explicaran. Tenim problemes de generar lectors, tenim problemes de generar editorials, tenim problemes de generar negoci amb els llibres, però alhora hi ha un problema suplementari, i és que el mercat s'ha banalitzat tant que realment el que triomfa no és cap cosa relacionat amb una aventura literària, és simplement una màquina de produir llibres comercials que tampoc és el que un escriptor novell es planteja sempre. Llavors, com es pot fer literatura de qualitat amb un mercat tan precari, i si has de treballar en altres coses, com mantenir qualitat literària treballant-hi els diumenges a la tarda. Bé, ja veieu que és un sistema que té poca solució, però elles suposo que ens donaran alternatives. En primer lloc parlarà la Bel Olid, que des del 2015 és la presidenta de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, que ha analitzat i ha quantificat aquest problema. La Bel és, pareu atenció, escriptora, traductora i professora. Soc escriptora de diumenge a la tarda. Exacte, o sigui que si parlàvem de tasques col·laterals, Déu-n'hi-do. I com a traductora, és traductora de l'anglès i del francès, però també de l'alemany i l'italià, per no parlar del català i castellà. O sigui que és una polifacètica i a més políglota escriptora que viu de les lletres però amb molta dificultat. A part d'això és també presidenta del Consell Europeu de l'Associació d'Associacions de Traductors Literaris. Això ho vaig deixar perquè no ho podia compaginar. No podies compaginar, bueno, doncs ja està, ho havia estat en tot cas, és a dir que també li agraden les feines de representació, i com a autora té dos camps, un és el dels llibres infantils i juvenils, cada títol premiat, i també com a autora de llibres d'adults, tant novel·la, poesia com contes. L'últim llibre de contes es diu Vents més salvatges, i també premiats, és a dir que és una autora a la qual no se li posa en dubte el talent,
però ella ens explicarà ara com s'ho fa. Bel, després us presento a la Gemma Cendra quan li toqui. Endavant, Bel. Doncs a mi m'han convidat perquè us deprimeixi, però m'hi nego i per tant... Això. A mi m'han convidat perquè us deprimeixi, però m'hi nego, així que intentaré no deprimir-vos sinó provocar-vos. Per començar ja ha explicat la Patrícia que faig moltes feines. Faig moltes feines perquè sóc hiperactiva, però faig moltes feines perquè costa molt arribar a final de mes des dels marges. I és d'aquests marges dels que us voldria parlar avui. Nosaltres vam fer un estudi el 2007 i el vam repetir el 2014. Nosaltres vull dir l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana. I en aquests dos estudis fèiem un qüestionari bastant extens als nostres socis, escriptors i traductors que han decidit associar-se a una associació professional. Per tant, són persones que en principi es consideren escriptors i traductors literaris amb una certa voluntat de professionalització. Entre el nostre públic, diguem-ne, que tenen aquesta peculiaritat, són persones que pensen en si mateixes com a escriptors i com a creadors, només el 10% dels nostres socis es guanyen la vida amb l'escriptura. Aquest es guanyen la vida amb l'escriptura val la pena matisar-lo, perquè que es guanyin la vida amb l'escriptura vol dir que com a mínim el 50% dels seus ingressos, per tant el 50% o més, provenen de feines literàries o paraliteràries. Per tant, en el meu cas, que faig traduccions literàries, que escric articles, que participo en programes als mitjans de comunicació, que faig classes d'escriptura creativa, que faig classes de llengua, tot això, totes les meves feines es consideren feines paraliteràries, tot i que moltíssimes hores del meu dia no tenen res a veure amb la creació. Per tant, és una definició de màniga molt ampla. I fins i tot amb aquesta màniga tan ampla que preguntem quina part dels teus ingressos provenen de, i un llistat de feines, no preguntem quins ingressos tenen, després sí, i ens deprimim encara més, però només el 10% dels nostres socis, la meitat dels seus ingressos o més, provenen de feines literàries o paraliteràries. Això és especialment depriment quan veiem que els ingressos no són 100.000 euros l'any, sinó que s'acosten més aviat als 15.000. Per tant, estem parlant de precarietats bastant importants. Per tant, la resposta seria que escriure en català no seria una opció professional gaire viable per la majoria dels escriptors. Pel 90% dels escriptors, si extrapolem els nostres socis a l'univers d'escriptors, i creiem que el percentatge segurament s'hi acosta, però és que a més el 10% que en viuen, molts en malviuen. Hi havia també la Mercè Ibars, parlàvem un dia sobre aquest tema i explicava que hi ha alguns talents a la nostra literatura que estem deixant escapar perquè els estem deixant perdre el temps escrivint un articulet cada dia en qualsevol diari, i que tota aquesta creativitat que deixen anar escrivint aquests articulets graciosos o menys graciosos, intel·ligents o menys intel·ligents, és talent que podrien estar emprant escrivint una obra literària d'entitat. Jo comparteixo aquesta sensació, i no només pel que fa als articles, sinó a moltes d'aquestes feines paraliteràries que hem de fer tots per sobreviure, i no només paraliteràries, sinó tots els que fan de cambrers o d'homes de fer feines o d'advocats o de treballadors de la caixa, que seria una de les feines típiques dels escriptors d'una determinada època. Ara els treballadors de la caixa crec que tenen molts problemes amb les preferents i no estan escrivint tant. Però durant un temps sí que els escriptors treballaven a la caixa, o eren professors d'institut o eren professors universitaris, i eren aquestes tres feines bàsicament. De vegades es despenjava algun advocat, algun metge, però en general eren les tres professions més esteses. Ara mateix tenim més cambrers, tenim més llibreters precaris, tenim més periodistes, tenim més gent que s'intenta acostar com sigui a les lletres, diguem-ne, amb més èxit o amb menys. Que el fet d'escriure en català no es pugui vendre, diguem-ne, al jovent com una professió de futur, ni un lucre econòmic minso, ni tan sols, es pot considerar dolent, perquè creiem que és desitjable que les persones que vulguin viure de la seva feina, que és escriure, en puguin viure. Però com que no és així, crec que ens ho hem de mirar des del punt de vista positiu. I jo crec que té com a mínim dos aspectes positius. D'una banda, aquest malestar, parlàvem del malestar en la cultura, aquest malestar de saber-te unes quantes voltes rebel,
3 o 4 o alguns fins i tot 5, t'empeny a ser creatiu. No? Crec que si estàs molt còmode, si no tens cap malestar, és molt difícil crear alguna cosa que sigui interessant. I després explicaré una mica més què vol dir per mi crear alguna cosa que sigui interessant. Però diguem-ne que des de el sofà burgès amb la panxa plena i sense cap conflicte personal ni social, a mi em sembla difícil crear res que sigui interessant per qualsevol altre. Que no sigui autocomplaent i que no sigui, doncs això, irrellevant o banal fins i tot. Per tant, el malestar d'una banda ens empenyaria a crear coses més interessants, segons la meva teoria, i d'altra banda, el fet de no dependre econòmicament d'un sistema literari que no existeix com a sistema econòmic et dona molta independència. Com que a mi em podrien dir que no torni més a la tele, o em podrien dir que no torni més a la universitat, o em podrien dir que no torni més a l'escola d'escriptura, o em podrien dir que no torni més a aquesta editorial, però s'haurien de conxorxar tants jefes per enfonsar-me, no? Que ho veig una mica complicat. Per tant, tinc la independència necessària per dir el que em sembli quan em sembli. I per tant, quan vull incomodar, si vull incomodar, puc incomodar bastant tranquil·la, perquè és difícil que incomodi tots els meus jefes alhora. Des d'aquest punt de vista, vaig escriure un article que seguiré, si fa no fa, durant els pròxims, diguem-ne, 9 minuts. D'acord? Durant els pròxims 9 minuts, intentaré no estendre'm més, que es deia Per una cultura postxarnega, transmarica i barbuda. Barbuda vull aclarir que és barbuda femenina, perquè les barbes masculines són molt de moda i molt centrals ara mateix i per tant no tindria gaire sentit reivindicar la perifèria des de la barba en aquests moments, que és una cosa tan central. Aquest article el podeu llegir en un llibre que a mi em sembla molt interessant per heterodoxa, que és El canvi cultural a Catalunya, coordinat per Jordi Cabré, en què moltíssimes persones del que se'n diu el món de la cultura expliquen com els sembla que la nostra generació, els que ara tenim a prop dels 40, estem vivint aquest canvi cultural que Jordi Cabré afirma que s'està donant a la cultura catalana i en català. I en aquest article jo em plantejava què era la perifèria, no? I què vol dir, per mi es crea millor des de la perifèria, es crea més intensament i es crea de manera més potent des de la perifèria, per tant, des del malestar, des de la incomoditat, lluny de la comoditat de la centralitat, però evidentment perifèria pot ser Cornellà o perifèria pot ser l'Aldea, i en tots dos casos tenim exemples de creadors molt potents. En el meu cas, jo vinc d'un barri d'immigrants a Mataró, que és una ciutat de l'òrbita de Barcelona, per tant Mataró és la perifèria de Barcelona i el meu barri, que és Rocafonda, és la perifèria de la perifèria. Per tant, jo vinc del marge, com una mala herba que es resisteix a morir-se, i vinc d'una generació que vam ser els primers a viure la immersió. Per tant, els que vam néixer a final dels 70 i a principi dels 80 el tema immersió lingüística ja estava en marxa i vam ser una mena de conillets d'Índies. D'aquests conillets d'Índies, com podeu veure, me n'ha quedat un accent perfecte del Maresme, faig totes les neutres i totes les sonores, de la qual cosa n'estic molt orgullosa, que no tots els catalans de tota la vida que diuen ells o dieu vosaltres poden dir el mateix. I me n'ha quedat també una certa perplexitat amb el que són les arrels i què es considera les arrels, i en la meva primera novel·la vaig explorar aquest tema de les arrels. En aquella escola ens van ensenyar a parlar en català, de fet estava prohibit parlar en castellà i corria, no va passar mai res, perquè ningú parlava en castellà, però corria la idea que si a l'hora del pati algú deia alguna cosa en castellà el castigarien, per tant, cada cop que algú deia alguna cosa en castellà dèiem en català, i ens ajudàvem entre nosaltres, perquè érem un 99% de castellanoparlants i algun català despistat que havia portat els nens allà perquè era una escola molt progre i li semblava molt bé. I efectivament era una escola molt bona, i n'ha sortit molta gent de profit, diguem-ne. Allà ens ensenyaven, per exemple, en Joan Petit com balla, nosaltres obedientment aixecàvem el dit, i estàvem molt convençuts que aquella cançó era nostra i que aquella coreografia era nostra, i ens ho creiem molt. I només hi havia un petit problema, que en aquest procés d'assimilació no ens veiem mai representats. És a dir, se'ns venia l'aspiració a formar part d'una centralitat, que era la centralitat dels catalans de tota la vida, que eren la gent com cal, que feia les coses com calia, però en cap dels productes culturals que se'ns oferia hi eren representats aquests xarnegos o aquests fills de xarnegos de segona generació que anàvem a aquella escola i cantàvem el Joan Petit i després arribàvem a casa i passaven coses absolutament diferents.
Evidentment no hi sortíem representats i menys hi sortíem encara com a creadors, perquè els nostres pares amb prou feines tenien per guanyar-se la vida, per tant no estaven ni per al diumenge a la tarda, no eren escriptors ni de diumenge a la tarda, i per tant no hi érem ni com a representats dintre de la cultura ni com a creadors de cultura en absolut, i de la nostra, diguem-ne, òrbita no hi havia ningú. Per tant, als llibres de l'escola no hi havia xarnegos, i xarnego era una paraula que el que pretenia era ser ofensiva i no descriptiva. Jo la reivindico avui dia com a descriptiva i em reivindico com a xarnega, però en aquell moment era ofensiva, com ho podia ser bollera, també em puc reivindicar com a bollera, o com ho pot ser moro, no em puc reivindicar com a mora, perquè en aquest cas seria una mica estrany, però en tot cas són aquestes paraules que es diuen no com una descripció d'un fet neutre, sinó amb una intenció ofensiva. Per tant, no només els xarnegos hem crescut a la perifèria de les ciutats, sinó que també hem crescut a la perifèria de la cultura. Érem una mena de cosa que s'amagava, que no se'n parlava. De tant en tant a TV3 en sortia algun o alguna, eren unes persones que parlaven una mica estrany i feien gràcia, com podien ser els mariques, però no eren mai protagonistes de res. Eren sempre des d'un personatge secundari, terciari o fins i tot quart. De la meva generació hi ha hagut dues opcions. Una opció ha estat aspirar a aquesta centralitat que se'ns va vendre, i per tant hi ha molts escriptors xarnegos com jo que han aspirat a fer veure que són burgesos catalans de tota la vida i escriuen com si ho fossin, i em sembla especialment estèril perquè ni tan sols estan parlant des de la pròpia experiència. I una altra opció va ser refugiar-se a la cultura espanyola, però la cultura espanyola tampoc no els representava perquè estava mal vist representar tota aquesta gent. Per tant, era molt difícil trobar res amb el que ens poguéssim representar. Així vam créixer assimilats en una cultura que volia devorar-nos amb les millors intencions i abans que no la devoréssim nosaltres a ella, i per tant fins aquí tot bé, i amb les tensions que podien generar resistències que trobàvem a casa per cedir-nos totalment a una cultura catalana que havia de ser la nostra però que en cap cas no ho era. Per tant, vivíem en aquesta tensió entre les dues cultures. Els que hem adoptat el català com a llengua principal, com he dit abans, intentem camuflar-nos, jo no, però molts sí, no? Fins allà no ens ho permeten els cognoms, el meu nom és prou estrany com perquè no se sàpiga d'on soc, no? Belolit és un nom bastant extravagant en qualsevol llengua, i molts intenten que no se'ls noti aquest xarneguisme folclòric i de mal gust. Per tant, són una mica com les dones que escriuen, que està bé que escriguin però que no se'ls noti gaire que són dones, perquè si no llavors ja fan una literatura femenina que no interessa a ningú, mentre que evidentment els homes poden escriure el que vulguin perquè ells fan literatura, punt, i ningú es planteja res. Per tant, res de reivindicar-nos, res de diferenciar-nos i res d'explicar res que no sigui central. Si parlem d'escriptura, no em sembla casual que alguns dels escriptors més prometedors de la meva generació siguin precisament perifèrics, no? I per això torno a la meva idea que des de la perifèria s'escriu millor. I estic pensant en dues persones, que en aquest cas no són xarnegues, que com podrien ser Joan Tudó o Marta Rojals, que escriuen des d'un altre tipus de perifèria, que escriuen des de la perifèria geogràfica, diguem-ne. O, per exemple, tindríem Àngels Gregori, que organitza la Poefesta d'Oliva, que ha fet els 10 anys enguany i que és un èxit brutal d'inserció en la comunitat i de projecció internacional, de qualitat i de públic també. O, per exemple, Gerard Coll Planes, que està acostant amb els assajos la perspectiva queer i la reflexió sobre la identitat i l'expressió de gènere a Catalunya, i això aquí ens sona bastant estrany, però té una persona com Santa Judith Butler, que diríem nosaltres en persona, que és la màxima autoritat sobre la queeritat al món mundial, li ha fet el pròleg d'un dels seus llibres. Per tant, poca broma. I Gerard Coll Planes, en aquest cas, tampoc xarnego, ell escriu sobre la identitat de gènere també i sobre l'orientació sexual, també des dels marges, també lluny de la centralitat. I amb tot això què hi pintem els xarnegos? Perquè estic citant tanta gent de la meva generació i no estic citant els xarnegos? Doncs perquè, com he dit, ningú parla del fet de ser xarnego, no sé si és que no ens sembla prou interessant, si ho trobem de mal gust, si ho trobem una mica xoni o què passa, però en realitat
no en fem bandera, perquè en realitat xarnego ja no vol dir fill d'immigrants espanyols o fill d'un autòcton i un immigrant, sinó que vol dir persona dels barris pobres, inculta i explotada laboralment. I evidentment que parla un castellà defectuós i un catanyol deplorable. Per tant, poques persones voldrien acostar-se a aquesta identitat. Per tant, incomoda a tothom, els que no ho són i els que ho som. En el pla polític proposo l'exemple de Súmate, que és un col·lectiu de xarnegos indepe que ha curtcircuitat els cervells de les centralitats catalana i espanyola alhora, no? Gairebé en la mateixa mesura, perquè si s'haguessin reivindicat com a catalans com els altres, doncs molt bé, però no haurien tingut tanta força. Ells no s'han reivindicat com catalans de tota la vida, tot i que jo soc catalana tota la vida perquè vaig néixer a Catalunya, per tant no he sigut pas mai cap altra cosa, però ja ens entenem. Però ells no ho diuen això, sinó que diuen que ells no són com els altres, que ells són una altra mena de catalans. Per tant, el poder subversiu rau precisament en reivindicar la diferència i alhora exigir un espai en el discurs públic. Per tant, no es tracta d'estar al marge i quedar al marge, sinó que es tracta d'estar al marge i des del marge ocupar un espai central en el discurs públic que ens permeti sacsejar-lo una mica i donar-li una miqueta d'interès. Per tant, tots aquests, els marginals, volem ser catalans, però volem ser catalans a la nostra manera, i som catalans a la nostra manera, criats amb xòpet i amb bordón 4, amb pa amb tomàquet i amb Joan Petit com balla. A mi em sembla que no hi ha res interessant a dir des de la norma, no hi ha cap proesa cultural o social a fer des de la sopa tèbia de la massa dòcil, perquè si ja està tot dit, si ja està tot pensat des de fa no sé quants temps de tradició i cànon literari, què més hi vols afegir? Senyor burgès de mitjana edat, blanc, europeu i presumptament heterosexual, què em vols dir que no m'hagin dit ja tots els teus antecessors? Per tant, si tenim alguna cosa a dir, no serà de cap manera amb una disfressa que ens uniforma i ens nega. Per tant, faig una crida a tots aquests xarnegos que existeixen, perquè jo els conec, perquè han anat amb mi a l'escola, i per tant que els podríem dir post-xarnegos. Per tant, sense post-xarnegos, sense transmariques, sense barbudes, no hi ha revolució, i sense revolució no hi ha cultura. I per tant el que jo reivindico és que potser no és una tragèdia del tot tràgica que només el 10% de les persones puguin malviure d'escriure, sinó que es pot veure com una oportunitat per negar-se a menjar aquesta sopa tèbia de la centralitat i per sacsejar-la una mica. Molt bé, senyora. La Bel té un llibre que es diu La mala reputació. Ho dic per si de cas, no sé si és una experiència en primera persona. Déu-n'hi-do que planteja coses. Escoltem abans de discutir-ho. La segona ponent és la Gemma Cendra. M'ha sorprès aprendre que eres geògrafa. Sí. No, em sembla molt bé. Ho dic perquè sí que és veritat que ha traçat els mapes de la gestió cultural d'aquest país en molts terrenys, però sempre l'he coneguda com una persona vinculada a això, a projectes culturals, és a dir, a fer possible la cultura, a vehicular la cultura dels altres, a integrar gent a la cultura, a donar cultura a la gent. És a dir, aquesta posició, diguem-ne, d'intermediari entre el producte cultural i el seu públic. La Gemma Cendra actualment és vicepresidenta primera del Conca. Com sabeu, el Conca és aquest organisme que fiscalitza des de fora la cultura catalana a través d'informes, suggeriments, estudis, etc. I premis, i a més atorga els Premis Nacionals de Cultura. Però bàsicament la Gemma ha estat vinculada a grans projectes, n'esmento dos, no pas fàcils, són les primeres passes del Fòrum 2004. Per això, però primeres passes. L'altre, el projecte de conversió dels grans edificis de l'Hospital de Sant Pau modernista en un centre de cultura, diplomàcia, investigació, innovació i coneixement, que ha quedat també a mitges i ella ja no hi és, però abans també ha participat en la definició del Liceu com a teatre públic, del MACBA, és a dir, una sèrie d'equips i de projectes importantíssims i bàsics en l'actual configuració de la ciutat i el país. Actualment també dirigeix una fundació que s'encarrega de buscar recursos per projectes d'aquests que caminen orfes pel món
i que vosaltres els acolliu i els guieu. Planteja'ns camins alternatius, Gemma. Bueno, després de sentir la veu no sé què tinc, no sé què tinc a dir, és a dir, la meva òptica és una mica una altra, no? És a dir, jo entenc des de l'esperit del creador i de... Sí. Des de l'esperit del creador i des de la dinàmica de la revolta que ella diu, doncs entenc perfectament el seu discurs i des els paràmetres que ella els defensa, no? Jo he estat sempre més que en la revolució, en la transformació, no? Crec que la revolta s'ha de fer i s'ha de tenir esperit de replantejar les coses, però que les coses el que s'han de fer és transformar-les, no? I que la cultura el que està és per donar escenaris de transformació d'aquest país constantment i contínuament. I en aquest país n'hem fet molts d'aquests escenaris. Jo quan ara la Patrícia esmentava una mica el meu recorregut, jo vaig començar molt jove perquè em vaig dedicar, vaig estudiar geografia, com deia ella, i en seguida vaig entrar a estudiar el que són la cultura i la ciutat, no? I les transformacions urbanes. I en un centre d'estudis que va crear Josep Maria Bricall als anys 80, jo encara estava estudiant en aquell moment, i tenia un centre d'estudis vinculat a la Universitat de Barcelona on des d'allà es pensaven polítiques de transformació d'un país que en aquell moment feia els primers passos de la democràcia i on tot estava per fer. I realment tot estava per fer i d'això no fa tant temps, no? Realment estem parlant d'una quarantena d'anys i en aquests 40 anys s'ha dissenyat quasi tot. S'ha dissenyat el pla de biblioteques, s'ha dissenyat el pla de centres cívics, s'han reformat els ateneus, s'han fet totes les grans institucions nacionals, vull dir, no hi havia ni el Liceu, ni el Teatre Nacional, ni el Centre de Cultura Contemporània, ni el Teatre Lliure, ni el Mercat de les Flors, és a dir, ni tota la xarxa de festivals que tenim al territori, ni hi havia el Ramon Llull i la presència de Catalunya en els mercats internacionals, ni hi havia una política de subvencions bé o mal feta, amb dèficits, amb problemes, i és veritat que tenim problemes avui, però també és veritat que s'ha treballat molt i que la cultura, malgrat no ha sigut mai central, sempre s'ha reivindicat de la cultura, tenim més centralitat en les polítiques de govern, tenim més pes econòmic. Sempre, des del primer moment, jo recordo fa anys, no, que es diu la cultura com a mínim ha d'estar al 2% del pressupost d'un govern com el nostre i això mai s'ha assolit. Hi ha hagut moments, els moments de més glòria, en què realment hi ha hagut una aposta per la cultura important i que això coincidia també amb una situació econòmica de creixement, com eren els anys 2004-2006, aquells moments en què es reivindicaven més competències i l'Estatut d'Autonomia per Catalunya. En aquell moment quasi es va arribar a doblar, es va arribar a l'1,8, quan doblar volia dir el 2% del pressupost. Avui, després de 5 anys de crisi continuada, doncs tornem a estar al 0,7%. El que fa 10 anys es demanava per cooperació internacional, no? Jo no sé si recordeu allò, el 0,7% per la cooperació internacional. Doncs avui aquest 0,7% és el que té tota la cultura del nostre país. Això vol dir doncs, tot el Departament de Cultura, amb tots els seus equips, funcionaris o no, tots els equipaments, tots els creadors, tot el que és l'estructura, el sistema del nostre país cultural, doncs està en aquest moment amb una precarietat important. I per tant, crec que és obligat dir les dues coses. S'han construït moltes coses i tenim uns fonaments, tenim uns pilars sobre els quals podem fer un salt qualitatiu molt important i alhora, en aquest moment, hem estat de retrocés i segurament de totes les línies de l'estat del benestar la cultura és la que més ha patit. Potser perquè no és una necessitat d'emergència, no estem parlant de... Estem competint amb els bancs d'aliments, estem competint amb les escoles o els infants que no tenen beques menjador o els hospitals que han de tancar quiròfan. Per tant, realment, davant d'aquesta situació, d'aquest pilar de l'estat del benestar, que és la cultura, doncs, ha sofert una pèrdua importantíssima. I això és veritat que quan havíem fet molt esforç en construir pilars d'estructures, que vol dir estructures de polítiques i estructures d'espais i d'equipaments i de línies d'ajut, en aquest moment aquest retrocés ha portat a una minva important del que és el consum cultural. Per moltes coses, primer perquè la pròpia família que abans anava al teatre, anava al cine, anava a un festival, etc., també aquesta família pateix la crisi i per tant ha hagut de reduir les seves despeses familiars i la cultura és la que sembla més prescindible en un moment de crisi, no? Però a part d'això hi ha hagut polítiques errònies, és a dir, hi ha hagut, coincidint amb aquest moment de crisi, era un moment d'incentivar polítiques que multipliquessin el suport en l'estructura cultural i s'ha fet tot el contrari. És el moment en què es puja l'IVA de la cultura,
és el moment en què tenim una llei de mecenatge sobre la taula que no s'acaba d'aprovar, quan són coses que podien ajudar a compensar d'alguna manera aquest esforç que la família feia en la despesa cultural, perquè penseu que en aquests anys de crisi, que han sigut 5 o 6 ja, al principi dèiem, ostres, ho anàvem analitzant i dèiem, la família catalana i del nostre país aguanta, és a dir, hi ha crisi, les empreses tanquen, però el consum cultural directe no baixa, i per tant l'esforç de compra de llibres, d'anar al teatre es va mantenir ben bé fins l'any 2011. A l'any 2011, després de 3 anys de crisi, sí que hi ha hagut una davallada important, no? I a partir d'aquí les xifres canten, és a dir, només cal veure les xifres de l'any 2013 i doncs, es baixen un 28% els espectadors de cinema i un 25% la recaptació, un 42% dels espectadors que veuen pel·lícules en català. El teatre aguanta més o menys el que és l'oferta, per tant, el que és l'espai més d'indústria teatral, però en canvi la recaptació baixa un 18%, han desaparegut el 41% de les companyies de circ, un 37% les companyies de dansa, hi ha un 22% menys de galeries d'art i un 84% de les galeries d'art tenen ingressos inferiors als 30.000 euros, és a dir, que realment hi ha hagut una situació de replegament i de precarietat. Nosaltres creiem que des del Consell de les Arts, que d'alguna manera el que fem és analitzar any a any i donar al Parlament les dades perquè pugui demanant al govern i a tot el Parlament, no? De fer una aposta més important per la cultura. Nosaltres creiem que aquest increment al 2% del pressupost del govern en cultura realment és una aposta molt minsa. Vull dir, això no és més que fer unes quantes rotondes menys, uns quants quilòmetres menys d'autopista, vull dir, comparat amb altres sectors, com és les obres públiques, doncs és res, és a dir, un 10% del que costa una estació de tren tipus Sagrera ja tindríem tota la cultura subvencionada del país, no? Per tant, a vegades sí que cal fer l'esforç de que tot el sector, creadors, indústries, etc., es posin d'acord per demanar conjuntament que la cultura tingui aquest reconeixement i tingui aquest pes que mereix, perquè sense cultura el nostre país no s'explica, no? I en un moment com aquest en què estem demanant més competències, més autogovern, doncs el que explica que existim en gran mesura és la nostra cultura. I la cultura que estem fent avui és l'educació del demà, no? I per tant el nostre país, que també ha fet una aposta molt important per l'educació i que per això quan la Bel parla de perifèries i que en aquest moment hi ha escriptors que surten de perifèries, és que jo crec que hi ha hagut un esforç sistèmic al nostre país a través de l'educació, a través de les biblioteques, hi ha hagut coses que han equilibrat el territori i que per això també ha fet que hi hagi cultius culturals en el territori, no només en l'àmbit de l'escriptura, sinó que avui festivals importants a casa nostra en teatre està a Girona, o en música el tenim a Vic, o a Tàrrega, o tenim espais, o a Sitges al cinema, han sorgit moltes coses al territori que són punteres i que articulen un país que ja no és centre-perifèria, sinó que en realitat estem construint un país que està en xarxa, no? I que aquesta xarxa se sustenta i s'alimenta una a l'altra i té diferents pols que es van enforçant, que es van reenfortint i que acabaran sent pols d'aquesta xarxa, pols que destaquen i que creen una estructura geogràfica asimètrica d'alguna manera, no? Però alhora fortament connectada, no només en el nostre territori, sinó també a nivell internacional. Perquè si alguna cosa tenim a nivell de creació és que tenim gent de molt talent que ha sigut capaç de passar les fronteres i de representar el país sencer i la cultura en les seves vessants en espais internacionals amb molta rellevància i amb molta dignitat. És veritat, però, que en aquests moments de crisi i amb manca de recursos és un moment en què cal, per una banda, ser molt rigorós i per altra banda ser molt imaginatiu. Rigorós perquè justament els recursos que hi ha en cultura són recursos que es donen als ciutadans, bé perquè paguen impostos i això va a les entitats públiques que estan finançant polítiques culturals, o bé perquè paguen un producte cultural, sigui a través d'una entrada de teatre o la compra d'un llibre, no? I per tant s'ha de ser especialment curosos en aquest moment, en el moment de dibuixar els canvis, de dibuixar les propostes, de dibuixar les aliances. I jo crec que està bé quan sentia parlar la Bel, no? De revolució, de revolta, però ara és un moment que cal arribar a alguns certs pactes, cal posar prioritats, cal estructurar i salvar aquest sistema. I si estimem la cultura al nostre país, cal que molts actors diferents, de moltes vessants diferents,
que vol dir des de l'àmbit públic, que l'àmbit privat, l'àmbit ciutadà, les associacions, tots aquells agents que avui estan actuant en el sector cultural, siguem capaços de crear un full de ruta que ens faci anar més lluny en els propers anys. I jo crec que hi ha coses que no s'han fet prou bé, no? Hi ha hagut, és veritat que hem creat moltes coses i de manera molt àmplia en el territori, però segurament si hi hagués hagut més coordinació institucional, amb prioritats i amb un full de ruta, amb una visió posada en el demà, doncs segurament haguessin tingut resultats molt més intel·ligents, com a mínim. No? Vull dir, és veritat que tothom actua, i els municipis, les diputacions, els consells comarcals, la Generalitat, el Ministeri, els diferents instituts. Hem tingut una efervescència d'intervenció, no? Diguéssim, d'actuació, i potser en aquest moment de crisi i de pocs recursos cal veure quina és la intel·ligència sistèmica i quines són les interrelacions que som capaços de crear entre un organisme i un altre, i com som capaços de multiplicar els efectes i els impactes i les presències, i com som capaços d'acompanyar en aquests creadors des del seu naixement, quasi, en la seva projecció internacional, i com som capaços de fer-ho, jo diria també de nou, amb intel·ligència, és a dir, no tot en aquest moment es pot cobrir amb recursos públics, i per tant cal veure cada proposta quina és la línia de finançament que necessita i quin és el suport que necessita i com es pot fer un projecte que sigui escalable en el temps, i per tant hem d'anar com creant instruments molt més adequats al creixement de la vida artística, no? I per tant jo crec que en aquest moment cal una reflexió de veure realment allò que s'està fent, que és una mica, tenim línies ben dibuixades, però un cop les tenim dibuixades aquí entre tothom, doncs veure una miqueta, i tothom més o menys igual, veure una miqueta si podem ser capaços d'adequar totes aquestes línies a una escalabilitat, no? I no és el mateix un projecte que és comercial o un projecte que és de nova creació, no és el mateix un projecte de risc o un projecte que és de recuperació patrimonial, no és el mateix un projecte de joves amb talent que estan creant però que encara estan entre la mitja vida, entre l'amateurisme i la professionalització, a un projecte professional. I en aquest cas sí que vull dir-vos que malgrat tot el que diu l'Abel, dintre de l'espectre de les arts al nostre país, segurament el teatre i l'edició és aquell que té una estructura més ben dibuixada, bona o dolenta, però té una estructura. Ara en parlarem. No, però té una estructura, hi ha editorials, hi ha agents, hi ha llibreries, malviuen, segur que s'han d'arreglar, segur que s'han de canviar, segur que hi ha coses a reforçar o a replantejar, però hi ha una estructura sobre la qual fer coses. Això no passa en tots els sectors, això no passa al circ, això no passa a la dansa, les arts visuals també tenen problemes molt més greus. Per tant, jo crec que en aquest moment teatre i edició, jo diria que són dels sectors on seria possible això, seiem a una taula i anem a veure quines són les prioritats, quines són les agendes que s'han de posar endavant, quin és el full de ruta compartit, quines reformes hem de fer i on volem i on podem arribar. I això seria una reflexió urgent a fer, jo crec, i s'hauria de compartir. Per tant, hauria d'incloure totes les revoltes, però hauria d'incloure en una taula per poder marcar un camí que uneixi esforços, perquè des dels esforços perifèrics no ens n'estem sortint. No? Per altra banda, també us diria que hi ha temes que també cal replantejar en la nostra pròpia percepció de l'espai-temps en què vivim. No? És a dir, vivim, i quan parlo espai-temps vull dir també el ciutadà en si mateix. No? Ja no vivim en un espai on Catalunya és una illa idíl·lica que construïm per nosaltres mateixos. Vivim en un espai que està obert al món i cada vegada estarà més en l'atenció d'aquest món. I per tant vivim en un espai que viu de les pulsions. Quan la Beta abans parlava de que els creadors necessiten el malestar i el conflicte, doncs és que tenim tots els elements per estar en malestar i conflicte, perquè els conflictes ja no són només els que passen a casa nostra, sinó els que ens arriben de qualsevol del món. I estem immersos en un moment de canvi que requereix canvis molt importants, en tots els sentits, en temes econòmics, en temes de redefinició de l'espai de l'estat del benestar, en temes de redefinició de l'espai des d'on actuem al món, si som aquí, si som a Europa, si Europa amb quins grans blocs es relaciona i com, en tot el replantejament del marc econòmic, del món laboral, dels drets laborals i de les contraprestacions. En aquest moment, quan s'està dient que l'1% de les empreses del món concentren el 99% de les riqueses i estem en la crisi que ja es veu que estem en un model que cal redefinir. Hi ha hagut moments en què
hi ha hagut grans homes en aquest món que han sigut capaços de fer aquest canvi de paradigma. I després de la Guerra Mundial algú va decidir que calia fer una Unió Europea. Ara la podem criticar, no criticar, igual com es critica les Nacions Unides. Però en aquell moment algú va dir, escolta, aquest món cal que hi hagi una visió global perquè hi ha problemes globals que superen els territoris i per tant cal crear organismes que pensin més enllà de l'abast del que és el propi territori de l'estat-nació en si mateix. Cal sumar una Europa perquè en aquest moment s'estan construint grans blocs a la Índia, a la Xina, a Llatinoamèrica, Nord-amèrica, etc. I per tant cal que tot aquell Occident que té una cultura més o menys compartida s'estructuri d'alguna manera, comparteixi d'alguna manera. Cal crear un estat del benestar i cal crear un subsidi d'atur i cal crear les vacances i cal crear el subsidi de malaltia. Tot això no existia i les 8 hores laborals... No, per nosaltres no existeix. No, ja lo sé, ara venim. No és que no existia, és que no existeix. Però ara venim, ara vinc aquí. És a dir, tot això es va fer. I això es va fer perquè hi ha gent que ho dibuixa, hi ha gent que agafa la bandera, hi ha gent que ho posa sobre la taula. No? I en aquest moment estem altra vegada aquí. Estem altra vegada aquí per diverses coses. Primer, perquè aquella feina feta amb gran ambició i amb una visió planetària, cosa que enyorem, no? Aquests estadistes que tenen visions col·lectives i més enllà del propi espai on viuen. No? Doncs allò hi ha pel camí hem perdut algunes coses. No? Hem retallat, hem baixat ambicions, hem renunciat... I a més, en l'àmbit cultural, tot i aquest esforç de fer tantes coses i de construir sistema, el creador segueix sent la pota feble tot això. No hem sigut capaços de crear una estructura que protegeixi el creador. I això ho hem de dir tal qual, és a dir, però això no vol dir renunciar a tot l'altre ni criticar tot l'altre, no és que haguem de tancar el Teatre Nacional, no és que haguem de tirar a terra tot el que s'ha fet, no. El que s'ha fet ho necessitem i són eines que han d'ajudar a que tot l'altre es multipliqui, però tenim un repte i tenim una feina pendent que és crear una estructura que doni protecció al creador. I això jo crec que és important que totes les associacions de creadors, més tots els organismes públics, més les empreses que estan participant en cultura, més els mitjans de comunicació, se'n facin no només ressò, sinó que assumeixin que això és un deute pendent i que aquest país no es pot permetre, justament perquè tenim aquesta visió nostàlgica de nosaltres mateixos i per tant tenim aquesta visió de que vivim en un país que el volem millor i que hi creiem molt i que el volem fer millor. Doncs en aquest país millor el creador, l'artista, ha de tenir un lloc jo anava a dir privilegiat, però jo no diria privilegiat, sinó merescut, no? Respectat. I en aquest moment tenim un col·lectiu de creadors que són de tots els sectors, que bàsicament viuen en la precarietat absoluta. Nosaltres vam fer també una enquesta des del Consell de les Arts, vam utilitzar totes les associacions que hi ha en aquest moment en el país, de tots els sectors artístics, per una miqueta quin era el nivell de precarietat que tenien els creadors a casa nostra. I la resposta va ser molt alarmant, això que deia la Bel de multiplicitat de feines, cap contracte i uns ingressos anuals que no superen els 15.000 euros és la majoria. Això els que tenen algun tipus de feina, no? Però a més aquesta situació de precarietat, de cap contracte, multiplicitat de feines i uns ingressos que no superen els 15.000 euros no inclou cap mena de contraprestació que asseguri els drets bàsics que tenen qualsevol treballador en aquest país, l'atur, la jubilació, la malaltia, etc. No? Per tant, tenim un col·lectiu que ha anat visquent per la passió, per una banda, i per la pressió de voler fer coses, però que no hem sapigut o hem oblidat que això és un col·lectiu professional que mereix una estabilitat al nostre país, que li hem de donar el marc perquè pugui desenvolupar aquestes feines, que totes les estructures que hem fet han de servir perquè això sigui possible i que cal que tothom, empresa privada, perquè en cultura hi ha molta empresa privada, però també en institucions públiques, es comprometin, hi hagi un codi ètic que es comprometin, malgrat la crisi, malgrat la precarietat, malgrat la recessió que hi ha hagut en aquest moment econòmica, les condicions laborals dels artistes s'han de respectar. I per tant jo crec que aquí hi ha dos temes, vull dir, és veritat que si sempre a la cultura, tot i que s'ha fet moltes coses amb molt esforç, ha tingut un pressupost petit i això ha sigut també causa d'una precarietat, d'alguna manera hem de resoldre les dues coses i ho hem de posar sobre la taula. I necessitem més recursos per cultura i necessitem equilibrar i donar estabilitat als creadors d'aquest país. Des del Conca també vam fer una proposta que es diu 36 propostes per la millora
fiscal, laboral i contractual dels artistes. I aquí era, ara no us avorriré perquè tot són coses molt tècniques, no? Vull dir, està penjat si algú t'interessa en temes molt tècnics de com es pot resoldre això. En principi vam començar fent un estatut de l'artista a l'estil que han fet Uruguai o Canadà o altres països, o França, no? A França aquests països han fet una llei de l'estatut de l'artista que el que fa és protegir l'artista en totes les seves vessants. Vam començar amb això i al final vam dir, escolta, ja ho farem, però comencem per buscar coses concretes, viables, que canviant una llei, un reglament, una normativa, no sé què, millorem la condició dels artistes. I al final vam presentar una bateria de 36 propostes que tenen totes les vessants, de contractuals, laborals, fiscals, etc, i que són propostes possibles que farien molt més fàcil la vida en tot el sector dels creadors, assegurant-li una estabilitat de contractes, complint la llei de propietat intel·lectual en tots els seus àmbits, intentant no fer trampes en la contractació, de gent que hauria d'estar contractada perquè està treballant per una empresa cultural de manera estable i en canvi té contractes d'autònom o intermitent, canviant la legislació que tenen altres sectors, ho tenen els toreros, ho tenen altres, no? De que quan no treballen tot el temps doncs pugui haver-hi una entitat pública que compensi les hores d'aquestes que no treballen perquè tingui una mínima d'estabilitat, rebaixant que no hagin de que no hagin de pagar el 15% o el 21% de l'IRPF quan tenen uns ingressos de 15.000 euros que després al final de l'any els hauran de tornar i aquell artista ha malviscut durant un any que després l'Estat trigui 6 mesos a tornar-li el que no hauria d'haver pagat. És a dir, hi ha coses que són realment fàcils i que no suposen una gran debacle per l'Estat i que per tant que creiem que és aplicable. Vam anar ara fa un mes, encara no, en el Congrés de Diputats a presentar-ho davant de tots els grups, hi ha consens per això i per tant si hi ha consens polític per això el que cal ara és seguir lluitant i seguir lluitant vol dir seguir insistint i per això també cal que el sector artístic s'organitzi perquè el sector artístic és veritat que està precari, malament, etc, però no està organitzat. Nosaltres quan vam fer aquest estudi havíem de parlar amb 25 associacions diferents, no? Llavors també cal que hi hagi una veu que pugui representar el sector i que el puguem portar al Congrés de Diputats i aquella persona parla en nom del sector i representa tot el sector, no? Això també hi ha feina pendent pel sector artístic, no? D'estructurar-se, d'organitzar-se, de pactar i consensuar quines són les prioritats a canviar i on s'ha de fer la batalla, no? A part d'això, jo crec que... Acabo, si és que tinc... Bueno, ja vaig acabar. Sí que mira, tinc 3 pàgines de notes. Vale. Només molt ràpid, només per fer pinzellades d'altres coses, no? A part d'això, jo crec que també hem de ser conscients de que abans deia que hem fet l'esforç i que hem de seguir fent-lo per estar al món i per estar a Europa, no? I que una de les feines que tenim o que tenen totes les institucions públiques és que els nostres creadors que avui tenen un límit, no? Sobretot si escriuen en una llengua com la nostra, que té un límit de lectors per la gent que som, que parlem català, doncs jo crec que també ha d'haver-hi un esforç per traduir-los, per portar-los a les fires internacionals i per fer-los present en tot el que són en aquest món, que llavors obrir-li les portes, no? Però a part d'això hem de ser conscients de 2 coses que també interfereixen en tot això. Un és que també la nostra societat i en el món en què estem construint dia a dia, jo no sé si xarnego o no xarnego, és que ja no és això, és que estem en una ciutat que cada vegada hi ha més cultures a casa nostra que estan als nostres barris, no? I per tant, aquesta gent, quan Europa obre les fronteres i qualsevol... A Europa es parlen moltes llengües i hi ha moltes cultures diferents i a més tenim les cultures que venen de fora, no? Amb la pressió dels migrats, siguis per temes culturals, polítics o mediambientals, però és segur que Europa tindrà una pressió cada vegada d'acollida més important i per tant hi ha una diversitat de llengües i de cultures que en el moment en què s'instal·len i viuen aquí també cal tenir present que aquesta distribució territorial que s'ha fet doncs cal en aquest moment pensar que aquesta distribució també cal arribar a gent que en aquest moment no parla ni tan sols ni català ni castellà, jo ja no dic el castellà, és que en aquest moment cal que la cultura que estem fent arribi a tot el teixit si volem tenir un país, si creiem que la cultura realment ha d'ajudar a crear cohesió social i si creiem que hem de tenir un país on la cultura arribi a totes les llars, no? Per tant, jo crec que hem de pensar també en aquesta diversitat exterior i interior que anirà creixent. Per altra banda, hi ha un altre tema, que és el tema... L'últim. Vale, l'últim, a veure...
que és el tema de... És molt interessant. No, ja està. El tema de l'espai d'internet i l'espai digital, no? L'espai digital ens ha entrat com... Jo crec que és com... Encara no ens hem adonat prou bé del canvi que això representa. I encara, ho estem visquent en aquest moment, estem com aprenent, no? És a dir, no estem complint, la llei de propietat intel·lectual no es compleix, la gent es descarrega coses... Jo crec que hem d'analitzar aquest espai com qui conquereix un nou territori, com qui va a la lluna i estem parlant d'una altra cosa. I si ho mirem i ho analitzem amb els mateixos ulls que veiem la Terra, doncs ens estem equivocant, no? I llavors jo crec que aquí per entendre-ho, per crear, per regular, per ajudar, per incidir, per ser-hi, hem de mirar l'espai digital com un nou territori que hem de conquerir. I aquí hem de crear els mecanismes, hem de crear els acompanyaments, però el que és veritat és que això no s'aturarà i que haurem de competir amb això. I que els joves, si volem que l'escriptor visqui dels llibres que fa, a part de regular tot millor, de que tingui millors condicions, de tenir més pressupost, de tenir més precarietat, també hem de fer que hi hagi més lectors, no? I en aquest moment el consum cultural no ha baixat. Hi va haver un moment que vam dir, ostres, què està passant amb el consum cultural, no? Els joves veiem els teatres buits, veiem la platea del Liceu, tots són cabells blancs, i el TNC quasi. I llavors ens diuen, què està passant, no? Quina debacle tenim a sobre amb els propers 20 anys, no? I llavors el que veus és que pot ser una debacle en les formes, però no en els continguts. Els joves llegeixen i escriuen més que mai, amb altres formes, però ho fan. Veuen més pel·lícules que mai, amb altres formes, sense pagar els autors. Però siguem capaços de separar una cosa, perquè si penalitzem els joves perquè els baixen o perquè tenen consum, també ens estem equivocant. El que hem de veure és com som capaços de compensar això, no? I de la mateixa manera que en un moment donat aquest país va decidir de fer un pla de biblioteques públiques, i el pla vaig fer jo l'any 83, i jo recordo que anava, en aquell moment les biblioteques hi havia poquíssimes i eren de la Caixa de Pensions, i en aquell moment va haver-hi una conjunció importantíssima de totes les institucions, municipis, diputacions i Generalitat, que van dir que aquest país la lectura ha de ser gratuïta, hem de tenir un sistema de lectura gratuïta, i això en aquell moment es mossegava amb tot el sistema d'edició que teníem i tenim un sistema d'edició important, però en canvi hi ha un sistema en aquest moment de lectura pública a través de les biblioteques que s'ofereix al país. Es pot millorar, pot canviar, però va ser una aposta importantíssima. Jo crec que l'espai digital en aquest moment s'ha de prendre com una aposta importantíssima i l'Estat hi ha de posar de moment els recursos perquè el consum no baixi i el creador no malvigui i en canvi utilitzi, busqui i identifiqui aquells canals que poden situar la nostra creació en el món. Ja està. No, escolta, ho trobo... Aplaudiu. Gemma, ho trobo tan interessant que per això t'he convidat. És a dir, que sabia que aportaries una visió realment indispensable d'ordenament d'aquest món, de propostes, de reptes, etc. Hem pres notes, ho hem apuntat tot. Deixa que la Bel et contesti, després tu li contestis amb ell i després parleu vosaltres. Bel, concentra't i sigues breu. Anirem a pams. Sobre això darrer que deies de les biblioteques és un dels temes en què potser ens prendrem mal. Perquè és cert que les biblioteques, jo m'he criat a la biblioteca i a casa meva no hi havia llibres i si no hi hagués hagut biblioteques no hauria après a llegir com he après a llegir, no hauria llegit tot el que he llegit i per tant les biblioteques són importants. I per tant el que hem d'aconseguir és que les biblioteques paguin el que han de pagar, perquè ara mateix si et pregunto quantes biblioteques a Catalunya estan remunerant el que legalment han de remunerar pels drets d'autor, m'hauràs de dir que la minoria, perquè depèn dels ajuntaments i la majoria dels ajuntaments no ho estan fent i tant és així que Cedro ha negociat un mètode de pagament que sabem que és insatisfactori simplement per facilitar-ho, racionalitzar-ho, perquè les biblioteques que vulguin pagar, que no són totes, però les que vulguin pagar, puguin pagar de manera més fàcil, perquè ara fins i tot les que volen pagar ho tenen complicat i amb l'excusa de ui, és que és molt complicat, no paguem. Això d'una banda. I d'altra banda hi ha mesures molt fàcils, com per exemple tenim una tradició literària brutal i a mi em sembla que no és necessari que quan hi ha una novetat, el mes següent aquesta novetat sigui a la biblioteca pública. Segurament alguns lectors podrien esperar 6 mesos. En aquests 6 mesos es vendrien aquestes novetats, la gent que els pogués comprar els compraria i la gent que no els pogués comprar, si s'espera 6 mesos i aquests 6 mesos llegeix el llibre de fa 6 mesos, tampoc no es mor, tampoc no passa res, ni tindrà un cobriment, ni li passarà res. Per tant, fins i tot pot llegir un llibre publicat fa 100 anys i tampoc tindrà cap mal. Per tant, si s'espera 6 mesos a comprar les 50 ombres de Grey, no li passarà res. I si no el compra mai o no el llegeix mai, tampoc li passarà res. Per tant, no és un problema. Llavors,
Hi ha alguns d'aquests sistemes, com plantejar-nos si realment és necessari que les biblioteques tinguin les novetats al cap d'un mes, o ens podem esperar 6 mesos, o fins i tot seria molt atrevida, ens podem esperar un any, això ens ho hem de plantejar i n'hem de parlar. I després, home, el sistema públic està molt bé i la lectura, la cultura, a mi em sembla que seria fantàstic que fos gratuïta, com a mi em sembla que és fantàstic que quan el meu fill està malalt el porto al metge i a mi el metge no em cobra perquè ja m'ha cobrat amb els impostos. No? Per tant, si realment creiem que la cultura és necessària i ha d'estar a l'abast de tothom, com creiem que l'educació és necessària i ha d'estar a l'abast de tothom, com creiem que l'atenció sanitària és necessària i ha d'estar a l'abast de tothom, ens ho creiem de veritat. I com a societat establim un sistema d'impostos que cobreixi els autors. El que no pot ser és que jo, com a autora, pagui tot el que he de pagar i no cobri res del que he de cobrar, perquè entre els que s'ho descarreguen, els que no compleixen la llei i els que no compren el llibre perquè ja saber d'on se l'han baixat, és un problema. No? Per tant, això és una primera cosa que ens hem de plantejar. Sí, vinga. Jo és que vale. No, és que jo estic absolutament d'acord. Vull dir, si hem fet aquestes propostes de fiscals laborals, és que a més estem parlant el que es diu col·loquiament de la xocolata del lloro, és a dir, que dintre de tot el que és el sistema cultural o tot el marc de despeses d'aquest país, estem parlant realment d'una misèria. No? I a més que jo soc de les que defenso que pagar el talent multiplica les possibilitats econòmiques d'aquest país. Això s'ha demostrat clarament en l'àmbit de la ciència. En l'àmbit científic, quan el conseller d'Universitats i Recerca era el senyor Mascollell, va inventar una iniciativa de la qual jo soc fan absoluta, que es diu ICREA, que el que s'ha dedicat és a pagar, ell no paga investigacions ni paga res, el que paga són salaris, persones, talent, i porta talent internacional aquí i financia a talent local per retenir talent aquí. No? Llavors, jo trobo que és un sistema meravellós perquè això ha fet que a l'àmbit de la biomedicina, la bioenginyeria, s'ha multiplicat en aquest país a extrems increïbles en 10 anys. No? I per tant jo crec que és un sistema que la cultura hauria de copiar i la cultura hauria de ser capaç d'identificar aquest talent, retenir-lo, pagar-lo i finançar-lo perquè pugui crear en condicions, no? I portar talent internacional aquí perquè pugui justament revolucionar, renovar i aportar noves mirades. Això requereix, jo ho subscriuria ara mateix, de fet és dels instruments que una vegada i una altra posem sobre la taula, no? Com a exemple a seguir. I jo crec que a més que l'únic problema que hi ha és que en cultura a vegades vol ser inclusiu amb tothom i aquest sistema, que ha funcionat molt bé en l'àmbit de la ciència, també exigeix una certa discriminació, és a dir, exigeix una certa... en aquest moment hi ha 270 persones de l'àmbit científic finançades en aquest sistema, però són 270 i no n'hi ha una més. I l'any que ve n'hi haurà 270 més. I així ha anat creant una roda. Però clar, vol dir seleccionar aquelles persones que tu els financies perquè puguin... I en això, a l'àmbit científic, s'hi ha incorporat i s'hi ha sumat i ha sigut còmplice d'això. I per tant, universitats, centres de recerca, institucions, conjuntament han fet aquest sistema. I s'avalua amb un sistema d'experts nacionals i internacionals que no tenen el nom de la persona que estan finançant, tenen l'experiència i el que vol fer aquella persona. No? I llavors, per tant, és totalment objectiu. I tothom ha acceptat que aquest sistema és objectiu i funciona. No? En cultura hauríem de ser capaços de fer això, però això vol dir que també hem de fer l'esforç de que les associacions es posin més unitàries, que hi hagi criteris d'excel·lència més compartits, que hi hagi una aposta i una prioritat, etc. Perquè no pot ser, en aquest moment la frontera entre el que és amateur i el que és professional en cultura és molt complicada. I la precarietat encara ho complica més, perquè hi ha molta gent professional que en aquest moment està fent feines amateurs, perquè no hi ha un registre realment de qui està en aquest moment creant en el nostre país. Amb la qual cosa tenim de fer una feina de base, tots junts, associacions, institucions, que és molt important. Dit això, jo estic absolutament d'acord amb la Bel. Les biblioteques, no unes quantes, les que vulguin, totes han de pagar, perquè és sistema públic. I saben perfectament quins llibres cedeixen i quins llibres deixen en préstec i per quant temps. I per tant han de poder pagar per això. I en tot cas pots dir que no paguen com si fos un llibre que compres, sinó que paguen una quota per llibre llegit, o jo què sé. Podem inventar el sistema que vulguem, però jo crec que estem parlant de misèries i que no és possible que aquest país, que sempre fem grans coses, les misèries sempre les oblidem. I en aquest moment la situació dels artistes és de misèria.
Per tant, jo estic És que d'acord vam absolutament. arribar a comptar quantes vegades s'havia de prestar el teu llibre perquè compressis 10 euros i era inversemblant. Ara No, és que s'ha de no fer... voldria dir una xorrada, però eren, no sé si centenars de milers de vegades. Per tu cobrar 10 euros com a autor... S'ha de fer el sistema que hi ha i s'ha de complir. I s'han de crear els instruments, és com el tema d'internet. Vull dir, si el dia que fem un filming amb pel·lícules en català, la gent es descarregarà el filming i ho farà i pagarà els 3 euros o els 4 que costa al mes per estar en una quota, com estan fent la majoria de països europeus. I si no fem nosaltres ens ho farà un altre. I posar les nostres pel·lícules en un sistema que ha fet un altre país serà molt més complicat. Per tant, jo crec que és un tema d'afrontar que tenim un tema pendent i que l'hem d'estructurar bé i senzillament s'ha de fer. Jo estic absolutament d'acord. Sobre el tema que vas insistint que les associacions... Ara jo faig aquí de... Ja saps que no va d'això, però que hi ha moltes complicitats. Però anem a jugar a que no ens entenem. Tota aquesta feina que es diu que hem de fer des de les associacions se'ns demana des de les institucions per gent que està cobrant un sou per fer la seva feina a persones que estem fent-ho de manera voluntària. Això també és molt curiós que, clar, els artistes que ja estem prou precaris, quan ens organitzem en associacions en què es treballa bàsicament en voluntariat i que reps unes remuneracions bastant mínimes per unes feines bastant màximes, i clar, a nosaltres ens fa una mica de gràcia que vingui una persona, no? que des d'una institució, no estic parlant per tu en absolut, però és un discurs que tenim moltes vegades des de les institucions, és que clar, no es pot parlar amb els escriptors perquè clar, sou molts. Bueno, per començar, tenim una associació d'escriptors en llengua catalana molt representativa, amb un índex d'associats molt alt, més alt fins i tot que les associacions estatals, i que Déu-n'hi-do com és, i estem fent la feina que podem fer, simplement, no? Perquè tenim la junta que tenim, ens podem permetre la junta que ens podem permetre, i tampoc hi ha tantíssima gent disposada a perdre el temps, com molta gent veu que és, amb tasques de representació i de reivindicació, etc., que estem robant el temps de crear, que ja l'estem robant el temps de treballar. Per tant, estem fent de cambrers, no? Per poder malviure, estem no dormint a les nits per poder escriure i a sobre se'ns demana que dediquem una part encara extra del temps a organitzar-nos, que n'hi ha molts que ho fem de grat, però no sempre és tan fàcil. Després em sembla bàsic això que dius, no? De posar-nos d'acord, d'establir les prioritats i d'establir-les entre tots. Però és que s'ha d'escoltar els creadors. Jo estic molt alarmada amb el conseller de Cultura que va dient pel món que regalarà un llibre a cada nen de 6 anys com si això fos una gran cosa. Si comptes això quan val, i val molts diners, val 1 milió d'euros, i clar, des de l'associació d'escriptors pensem, amb 1 milió d'euros, que per nosaltres són moltíssims diners, per als d'ICREA potser no tants, però per nosaltres són molts diners, 1 milió d'euros, es pot fer un pla de foment de la lectura impressionant, que no li estem dedicant pas tants diners. Per tant, ostres, conseller, tu tens 1 milió d'euros per gastar-te amb això? Em sembla que no el tens, però sí, perquè ho has dit sense pensar quan et costarà. Però ara que ho saps, que et costarà 1 milió d'euros, sisplau, pots parar un moment i parlar amb nosaltres i preguntar-nos si ens sembla bé i preguntar a la gent que sap com s'ha de fomentar la lectura, si potser no seria millor destinar aquest 1 milió d'euros a crear nous lectors, com deies tu. Realment creus que regalar un llibre és una manera de fomentar la lectura? Nosaltres sabem que no, perquè hem llegit els estudis que ha fet la gent que en sap, hem llegit les tesis doctorals, per exemple, de la Lara Reyes, i sabem com es fomenta la lectura i sabem que regalar un llibre no és cap manera de fomentar la lectura. Per tant, per favor, pots escoltar el sector, i entre el sector hi som els escriptors, que ha tingut a bé rebre els editors ja algunes vegades, però en canvi els escriptors sembla que no cal. I deixem parlar la gent. Sí. Aquest exemple segon posa en evidència que cal parlar amb els escriptors, no? Per tant el diàleg és important. A veure, dues coses. Una és el tema jo no em posaré en el tema d'aquesta iniciativa del conseller, jo tampoc no se m'haguera ocorregut mai això, és a dir, més beneficies a un escriptor només, o 2 o 3 o 4, no ho sé, però ho trobo també complex. Una mica són les polítiques que feien abans, fa molts anys, les caixes d'estalvi, no? Que regalaven llibres per Sant Jordi, no? Però bueno, això és un tema que jo crec que sí que hauria de parlar amb el sector, no? Com a mínim, i que segurament està més des del punt de vista de les editorials, tot i que també li tindrà problemes, que no pas dels escriptors, no? Pel que fa a la gent que cobra o no cobra, no sé què, jo això no m'hi poso perquè jo crec que estem en un sector que tothom fa 1000 coses i la majoria les fa perquè hi creu, no? Un dels problemes de la cultura és que la gent ho fa per passió
i per tant acabem tots embolicats en no sé quantes coses i com ara està aquí a les 8 del vespre fluent i ho fas perquè ho fas, no? I per tant jo crec que el Conca mateix que està en aquest moment no tant fiscalitzant sinó intentant posar sobre la taula grans transformacions que estan en l'horitzó i que hem de tenir, que hem d'obrir els ulls i que hem d'actuar, no? No pot ser que la cultura no tingui present l'àmbit educatiu, que no hi hagin programes i aliances amb l'espai educatiu, ni amb la recerca ni amb la ciència. No pot ser que les televisions estiguin out del món cultural, no pot ser que tinguem la interculturalitat i no l'estiguem contemplant, no pot ser que hi hagi Europa i no sapiguem ni tan sols quins programes està aprovant Europa que afecten a la cultura, etcètera, etcètera. El tema digital, és a dir, el tema dels creadors, és a dir, nosaltres no fiscalitzem tant, sí que fem l'informe anual que explica com està la situació i com evoluciona, però bàsicament el que fem són propostes de nous marges, de la cultura, de noves fronteres que creiem que tenim al davant i que hem de començar a preparar si no volem quedar com una espècie de com es diuen els indis? De reserva, no? Vull dir, hem d'actuar pensant en com va el món i com hem d'estar en aquesta roda del món i no quedar-nos com una reserva. I per tant, jo crec que aquí el que cal és sumar, com deia abans, amb intel·ligència. És a dir, hem d'escoltar els creadors, perquè sense els creadors podem estar fent coses que no són les prioritats, i per tant qui més viu i pateix els problemes són els propis creadors, i alhora els creadors han de ser capaços de crear una representació àgil, perquè en el fons és veritat que tots tenen molta precarietat, però que cada associació té un gestor, té una persona de premsa, i jo ho veig amb els de circ, i veig els de dansa i veig el mateix, i veig els de teatre, que n'hi ha 3, després els de cinema n'hi ha no sé quantes, 3 o 4 també, els productors d'aquí, els d'allà, els escriptors com a mínim 2, és a dir, que jo crec que d'associacions d'arts visuals i de galeries també, és a dir, en un sector petit, en cada sector hi ha 3 associacions, no? I totes tenen una mínima estructura. Llavors, que d'aquesta mínima estructura hi hagués una persona que fos escollida, votada, i que fos, aquesta persona és la representant en aquest tema, en el tema de les condicions laborals, fiscals, contractuals, de que si han de cobrar o no han de cobrar, amb què i tal. Jo crec que seria important perquè es donaria força, es donaria imatge, es donaria unitat, i seria la manera també de que quan anem els que ho estem defensant tinguem al costat representants del sector, de tots els sectors de la cultura. Només una cosa petita. Digues això i deixem que sí, veure si... que és que és a dir, quan jo dic en àmbit provocatiu, diguem-ne, que potser ja està bé que no puguem viure d'escriure, també he de dir que la nostra aspiració és cobrar. És a dir, la crisi s'està aprofitant, com s'està aprofitant políticament per retallar d'allà on els sembla, s'està aprofitant per deixar de pagar moltes coses que es pagaven. Per exemple, presentacions, articles, molts articles de premsa que abans es pagaven, ara no es paguen. Hi ha moltíssimes publicacions que estan publicant articles que et diuen no, escriu aquí, val, d'acord, sí que aquest article per aquest dia més sobre aquest tema, fins i tot s'atreveixen a encarregar-te el tema. Quins honoraris teniu? No paguem. Això tu et dona projecció, perdona, projecció ja em projectaré jo a la paret de casa meva, però no? És a dir, jo no puc estar omplint un diari gratuïtament perquè tu després el diari el cobres. No? Per tant, l'aspiració és, com a mínim, la feina que fem, cobrar-la. Una altra cosa és que mentre tu estàs escrivint el teu llibre assumeixes que tota aquesta feina pot ser que no l'arribis a cobrar mai i que si cobres alguna cosa sigui molt petit. Jo acabo de publicar un llibre que he estat 4 anys a escriure'l i amb el que he cobrat puc pagar el meu lloguer crec que 3 mesos, no pago un lloguer gaire alt, per sort. Per tant, puc pagar un lloguer, ja no he dit menjar. Per tant, amb la feina de 4 anys puc pagar el lloguer 3 mesos, veiem que no acaba de funcionar. No? Per tant, ja escrivim sabent que no cobrarem mentre escrivim, que segurament no cobrarem després d'escriure tampoc gaire, però home, si a mi m'encarreguen un article me l'han de pagar, si a mi m'encarreguen una presentació me l'han de pagar, si a mi m'envien a una escola a veure els nens que han llegit el meu llibre, no només m'han de pagar l'anar a l'escola, sinó que estaria bé que els nens haguessin comprat el llibre, que moltes vegades el tenen fotocopiat. Per tant, l'aspiració és a cobrar, també. M'agradaria que si algú veus, algú tenia ganes de... Sí, parleu. Perdó. Endavant. Bona nit. La primera cosa que vull dir és que, agrair-vos la intervenció de cadascuna, que ha sigut prou interessant. Hi ha una qüestió a mi que em fa
em posa molt neguitosa, que és quan sento parlar d'indústries culturals, de consum cultural. Per mi la cultura és una cosa que és intrínseca a la persona i que va més enllà de la indústria i del consum. Vull dir, és una necessitat humana, així de senzill. I això penso que s'hi ha d'insistir molt. I perquè ho és, ha d'estar contemplada com en la política d'un país com una cosa important i ha de tenir el pressupost que li correspon. Pressupost que ha de venir donat no pas per lleis de mecenatge, que són maneres d'esquimar impostos, sinó perquè tothom pagui els impostos que ha de pagar. Les grans empreses, les multinacionals, tothom. Perquè parlaves de crisi. Bé, la crisi depèn de per aquí, perquè és clar, les rendes del capital van així, d'això. En canvi, les del treball van així. I no hi ha redistribució justament perquè hi ha problemes per recollir impostos. Vull dir, tots ho sabem, on són els recursos? A Panamà, a les Illes Caimán, etc. Vull dir, no m'hi estendré perquè tots ho coneixem. Llavors es tracta de posar mà en això i en aquest sentit jo penso que és absolutament necessari un canvi revolucionari. Vull dir que realment jo penso que los paños calientes, ja dic, les polítiques aquestes de mecenatge, que és una cosa que se'n sent parlar molt últimament, jo ho trobo nefast directament. I el que ha de venir és això, apoyat. I llavors hi ha coses que efectivament, vull dir, a mi m'ha sorprès molt saber això que les biblioteques no paguen el que han de pagar, vull dir, són coses que té a veure també amb l'organització de la gent que treballa en la cultura com a treballadors. Vull dir que és absolutament necessari organitzar-se per fer valdre els seus drets i cobrar. Vull dir, això de fer articles que no es paguen, de fer intervencions a llocs que no et paguen, dius, home, vull dir, en fi, que no pot ser. I que hi ha d'haver una política redistributiva dels impostos. Vull dir, això em sembla essencial. I, insisteixo, sisplau, indústries culturals i consum cultural, en fi, és un aspecte de la cultura i no és pas el més important ni el més substancial. Jo sempre he estat en contra de la idea de consum cultural com si fos una cosa de llançar i tirar, quan de fet és una construcció cultural de l'individu que fem a través de la cultura, sigui com a receptor o com a emissor. Per tant, hi estic d'acord amb això. Les indústries culturals existeixen perquè és la indústria cinematogràfica, la indústria musical, si són empreses que es dediquen a la producció de coses culturals. El problema és que en un determinat moment, fa 10-15 anys, es va posar de moda centrar les polítiques culturals en les indústries i oblidar absolutament el que nosaltres en diem la comunitat creativa, perquè deien els empresaris i la indústria ja s'encarrega de nodrir els autors que alhora li proporcionen els seus continguts. I aquí aquesta és la dimensió que s'ha trencat. És a dir, en aquest moment, com deia la Bel, hi ha feines que no es paguen molt malament, mentre les indústries continuen tenint el gruix de les subvencions, etc. Si ara penséssim com es distribueixen els diners de la Conselleria de Cultura o d'altres institucions, malament. I quan al mecenatge, podem estar en teoria dient, escolta, si les empreses paguessin tots els seus impostos hi hauria més diners per la cultura, però el mecenatge és un compromís d'aquestes empreses amb la seva societat i el seu lluïment, òbviament. Si no posen els diners aquí, els posaran en altres polítiques, i el mecenatge en els països on funciona està portant el 25% dels pressupostos culturals. Per tant, el mecenatge és molt perillós. És molt perillós ideològicament. No, és perillós, perdona, i acabo, és perillós, i aquest és un debat interessant, perquè està lligat al prestigi. Llavors, en aquest sentit, és una política que dona diners a aquells que ja han triomfat en el mercat.
Per tant, en aquest sentit... I amb ideologies afins als mecenes. Jo aquí tinc una cosa... Jo tinc coses a dir perquè he creat una fundació que busca recursos per la cultura i té mecenes, per tant tinc coses a dir. A veure, a nivell de les indústries jo crec que tens raó, i la cultura és la construcció personal, la construcció d'un país. Jo deia abans, la cultura d'avui és l'educació del demà, és a dir, amb això estem d'acord, però també estem d'acord que en aquest país hi ha unes indústries culturals potents, que és l'edició i que és el sector del teatre, que estan organitzats, que tenen... I per tant, que quan se'ls analitza i quan es miren quanta gent hi ha anat o quan han de cobrar els autors o els guionistes o no sé què, en el moment de fer aquests còmputs es parla de consum o es parla de vendes o es parla d'entrades, perquè un percentatge d'això ha d'anar als creadors i és una mesura econòmica per aquelles empreses que són capaces a través de la cultura tenir beneficis i que se'ls ha d'obligar que compleixin totes les obligacions que tenen vers els creadors. Jo crec que una cosa no ha de treure l'altra. Una cosa és les polítiques públiques de la cultura, les polítiques d'incentivació de creació, les polítiques de recuperació del patrimoni, les polítiques de recerca en cultura. L'altra cosa és que hi ha projectes que poden permetre d'una certa organització empresarial i que funcionen i que poden ser sostenibles. Jo crec que hi ha projectes que són sostenibles en aquest moment, n'hi ha. Tu pots dir no hi vaig, no és obligatori, no? Però n'hi ha projectes, la Fura dels Baus funciona i no necessita subvenció i pot anar seguint fent els comedians funcionen, han estat per tot el món contractats. I hi ha coses que funcionen, que entren en un cicle que se'ls contracta, que no sé què, que ja no necessiten del suport públic per això. En canvi hi ha coses que sí que necessiten suport públic. I el que hem de fer és discriminar bé quines coses estan en una banda i quines l'altra. Jo hem de posar l'accent en les polítiques públiques i vigilar bé com es gasten els diners públics, que són els que paguem entre tots. Jo crec que això és, però hem de ser capaços perquè si no també ens estem enganyant, perquè llavors és Hollywood el que ve aquí i ens invadeix amb els seus productes. No? Hem de veure una miqueta quin és l'equilibri de tot això. En quant al mecenatge, jo penso que estem una mica amb el mateix. Crec que hem de discernir, una cosa és el frau, els paradisos fiscals, el reequilibri fiscal, el reequilibri dels ingressos, la limitació dels sous màxims, la limitació dels beneficis. Això és un tema que afecta a les grans empreses, a les grans corporacions, als grans oligopolis i que no només per cultura sinó per qualsevol cosa. I que això, el canvi que estem en aquest moment de paradigma obliga això, obliga aquest canvi de redistribució de la riquesa, d'igualtat en termes fiscals. Jo crec que això és una cosa, l'altra cosa és el mecenatge. I el problema és que en aquest moment de confusió s'està barrejant les dues coses. És diferent perquè hi ha empreses que no estan en frau fiscal i són empreses de quilòmetre zero que donen suport a projectes culturals del territori. Però el que el mecenatge serveix per reduir impostos. No, però mira, sí i no. És a dir, el mecenatge redueix en els països que més estan reduint, aquí redueix un 25% i no recuperen quasi res, perquè al final no recuperen. Però en els països com ara França o Suècia, que tenen una política de mecenatge potent, es desgraven un 66% de l'aportació que fan, però un 40% la paguen i la perden. És a dir, què ha fet el mecenatge a França? No ha reduït l'aposta pública, no ha reduït el pressupost de l'Estat ni de les comunitats en cultura. França segueix sent un país que aposta per la cultura i a més ha creat una llei de mecenatge i això ha incentivat empreses, sobretot al territori, i també persones, perquè el mecenatge no només per les grans empreses sinó també a França qui més desgrava és el ciutadà que dona cultura. Per tant, el que fa és que aquella persona, el que fa és empoderar el ciutadà que pugui amb els seus diners invertir en aquell projecte que creu i amb això se li desgrava un 60% del que dona, però hi ha un 40% que el perd i això ha animat a molta gent a invertir en cultura i ha multiplicat en aquest moment el pressupost de cultura de França i a més és veritat que hi ha una part que Hisenda ha perdut perquè hi ha un 60% que no ha recuperat, però aquesta part que el ciutadà, petita empresa i empresa ha posat en cultura ha creat més projectes, més llocs de treball, més IAEs, més IVAs, més IRPFs i per tant per una altra via de l'àmbit d'IRPFs o dels IVAs o dels IAEs ha recuperat el que havia perdut i ha multiplicat la creació cultural. Per tant jo crec que ho hem d'analitzar amb cura. Ho hem d'analitzar amb cura perquè si no sempre estem fent en aquest país la pitjor de les opcions, que no tenim ni lo públic ni lo privat. I estem competint, a més, amb un espai territorial que les empreses tenen seus a tot arreu en aquest moment. A una empresa d'aquí que té seu a Perpinyà li surt molt més a compte invertir en projectes a Perpinyà, perquè ja té desgravació, perquè ja l'IVA és la meitat que aquí, etc.
Llavors, jo crec que en aquest moment hem d'analitzar les coses amb cura i no barrejant una cosa amb l'altra. Vull dir, les empreses que fan frau, a la presó. No, és que és legal. Perdoneu un segon, que vas esmentant l'edició i el teatre com a indústries culturals que funcionen. Clar, no ploraré més dels escriptors, ara ploraré dels del teatre, que com que jo no en formo part, així queda més neutre. Però estan sortint cada cop més companyies de teatre que estan deixant passar l'oportunitat de continuar estrenant o de continuar exhibint algunes obres de teatre perquè es neguen a anar a taquilla. I llavors es neguen a anar a taquilla fins i tot en alguns teatres, i això ho han dit públicament, que reben fons públics. Llavors en un teatre que rep fons públics, que el conserge cobra, que el director del teatre cobra, que el secretari cobra, que tothom cobra, s'espera que els actors de la companyia assagin durant mesos i després, si ve algú, ja ho veurem si cobraràs. I cobraràs el que cobris. Llavors, denunciable totalment. Val, doncs, home, s'està sostenint la indústria cultural, l'estem sostenint els que no cobrem. És a dir, si jo no escric res, si tu no escrius res, si l'altre no escriu res, què publicarà el senyor Planeta? I jo publico amb el senyor Planeta, però què publicarà el senyor Planeta si tots de cop decidim, mira, saps què? Me'n vaig a estirar-me al sofà perquè és que ja en tinc prou. És que és el que s'ha de fer. El que s'ha de fer doncs és no dir s'està prou. fent. No, el que s'ha de fer és dir prou. És a dir, quan vam proposar aquest projecte sobre la taula és per dir prou. Però llavors no cobrem el poc que cobrem. És a dir, els que vivim d'això, a vegades et diuen, és que publiques massa llibres. Escolta, el 80% dels llibres que faig són encàrrecs. Com vols que digui que no a un encàrrec? Si tu pots fer una vaga de ploma caiguda o de tecla quieta. Alguna cosa s'ha de fer perquè en aquest moment la cultura està molt més... No hi ha cap sector que estigui al nivell de precarietat que els creadors. Cap. És que ni la siderúrgia, ni les mines, ni cap. Llavors, ni els del metro, ni els del tren. Llavors, hi ha un moment donat que s'han de fer espais de força i espais de seure a una taula i plantar la cara i dir, escolta, per aquí això i això i això és la línia vermella i aquí no es passa. Hi ha un senyor que vol... Bueno, a mi em sembla que l'Estat, que vivim en un sistema de mercat lliure, però l'Estat ha de financiar la cultura, certa cultura. Llavors jo penso que el cinema crec que ha de financiar, però el bon cinema, perquè el cinema costa diners i una infraestructura, no tot el cinema, el bon cinema de qualitat. El mateix amb el teatre, hauria de financiar el teatre de qualitat, no tot el teatre. I aquesta financiació hauria de ser independent del govern que estigui allí, perquè ja sabem en aquest país, sobretot a Catalunya, els xanxullos que ha hagut amb això de la política i totes aquestes coses que s'han barrejat. Llavors, o almenys això diu la gent, llavors ha de ser una cosa independent de l'Estat, però financiat per l'Estat, independent dels polítics del moment. Ara, jo penso que també s'ha de promocionar la cultura des de les biblioteques, és importantíssim, fer una bona xarxa de biblioteques és la base, és el principal, però jo penso que també la bona televisió. Si tenim una porqueria de televisió, que és el que veu la gent, i no es vol elevar la qualitat d'això, ja podem plegar. Llavors, el Sant Jordi, per exemple, la gent compra bestsellers, però quines novel·les ha comprat, no? La gent que veu a la televisió i, com deia algú, dintre d'un mes o 2 mesos les editorials els enviaran a aquests que han guanyat premis una carta dient que estan descatalogats. Llavors, és a dir, jo no veig clar que, per exemple, a l'escriptor se l'hagi de financiar. Jo penso que els escriptors, ni Cervantes ni res d'aquest, han rebut un d'allòs de l'Estat, ni tan sols moltes vegades dels mecenes o de les editorials. Hem dit remunerar, no hem dit finançar, és diferent. Sí, remunerar, exactament. No se'ns ha de remunerar. Es poden llegir els llibres i els que els escrivim no cal que cobrem res perquè la gent llegeixi la nostra feina que estem fent nosaltres. Jo pago de tot, jo pago llum, pago aigua, pago lloguer, pago de tot. Perdona, a veure, jo el que vull dir és que vivim en un mercat lliure. Llavors hi ha gent que viu d'això... Però s'està dient que no se'ns ha de remunerar com hem de viure. A veure, jo dic que l'Estat no ha de remunerar els escriptors passant-los un sou. Jo dic no estem aquí amb un sistema socialista soviètic que a més financiava els que eren adeptes al seu sistema. Llavors jo penso que la gent que jo conec que pinta o escriu i tal té un ofici i les hores lliures es dediquem a això, perquè és que si no treballes pel mercat.
hi ha la tendència aquesta de treballar com escriuen molts avui dia. Avui s'ha posat de moda la novel·la històrica i un cert tipus d'escriure i tal, i tothom fa això per tenir èxit i forrar-se les butxaques. Això no produeix la bona literatura. Llavors tu tens un contracte amb l'editorial, però tu has de viure del teu treball i no intentar viure de la literatura, perquè llavors et comercialitzes, perquè la bona literatura no es ven, aquesta és la pura realitat. Declaració final. Jo crec que estem ara sobre l'hora de tancament. Digues. Sí. Quina estratègia seguiries per fomentar la lectura? Has apuntat que hi havia estudis, però no... Hi ha una tesi doctoral de Lara Reyes, que et recomano molt. Ella va ser destinada com a mestra a una escola de la perifèria de Terrassa, també de la perifèria a la perifèria, una escola que queda separada per una autopista de la ciutat, en la qual les famílies no tenen problemes econòmics, són famílies que arriben normal a final de mes, però tenen molts problemes socioculturals, i en què tu preguntes dilluns als nens que han fet el cap de setmana i et diuen que han estat al centre comercial, perquè anar a algun lloc que no sigui el centre comercial vol dir agafar un autobús durant 2 hores que et fa tota una volta per tot arreu abans d'arribar al centre de la ciutat. Per tant, un panorama bastant complicat. I aquesta noia el que va fer va ser, des de primer de primària, va fer un espai per la lectura a l'aula, que volia dir, en primer lloc, dedicar-hi temps. Cada dia es llegia, no sé si era mitja hora o 10 minuts, però no era un temps molt llarg. Jo crec que entre 10 i 15 minuts llegien cada dia. I amb molt de coneixement, perquè aquesta persona és una persona que ha estudiat molt literatura infantil i juvenil i sap molt bé què hi ha al mercat, està molt al dia i té uns criteris de qualitat a prova de bombes, els va posar a l'abast en aquests nens tot un seguit de llibres de molta qualitat, de manera, i a més molt adequats als diferents perfils dels nens. Per tant, els que sabien llegir més els donava obres més ambicioses, els que llegien menys els donava obres menys ambicioses o amb més pes de la imatge, etc. Llavors, aquesta feina continuada durant els 6 anys de primària els va crear un hàbit de lectura, perquè cada dia en aquella aula es llegia, i es llegia molt bé, es llegien coses molt bones, els va donar un gust per la lectura perquè se'ls oferien obres boníssimes, no es tractava els nens com si fossin idiotes que qualsevol cosa els val, sinó que els hi feia una selecció molt bona de llibres, i a més els donava unes eines per discutir sobre aquests llibres, perquè hi havia una estona cada setmana, una hora, que es recomanaven els llibres, els que més els havien agradat, i a partir d'aquí els ensenyava a desxifrar els codis pictòrics, a desxifrar els codis literaris, i a poc els va donar un vocabulari per poder parlar dels llibres i per poder parlar-ne amb molta propietat, amb tanta propietat que tu senties nens de 10 anys parlar de llibres i pensaves, coi, les meves alumnes de magisteri que tenen 20 anys ja els agradaria parlar així de llibres. Per tant, el mètode d'èxit està demostrat, aquests nens són lectors i són nens que el que llegeix menys llegeix un llibre per setmana, que ja ens agradaria a molts llegir un llibre per setmana, i són lectors de molts nivells diferents i cadascú hi ha trobat per cadascú el llibre que li anava bé, el tipus de llibre que li anava bé, i ha sabut anar-los enriquint. Llavors, això sabem que funciona, però clar, això funciona si tens persones amb el talent de Lara Reyes, no funciona amb qualsevol mestre. Per tant, aquí hi ha també una feina molt bèstia de prestigi, no només de prestigi de la cultura, que abans estem donant moltes voltes a moltes coses, però és que els nostres drets no els hem de reclamar als artistes al final, que total són 4 mindundis, els ha de reclamar la societat. És a dir, fins al dia en què la societat no entengui que sense la cultura, si demà us despertéssiu i no hi hagués cap element cultural a la vostra vida, ara anava a dir una expressió molt grollera, no la diré, quedaríeu amb bocabadats. Per què? Home, perquè és que no us ho podeu creure, la quantitat de vegades al dia que tirem de cultura. Llavors, això no passarà perquè no farem vaga, perquè tenim uns impulsos, però, i a més tenim un ego i tenim moltes coses i tot això també dificulta, però fins que la societat no s'adoni que no només som necessaris, sinó que som bàsics per al progrés científic també, perquè si no s'obren determinats camps mentals mitjançant l'art és molt difícil que aquests cervells estiguin desperts a altres coses, i per al progrés social. Llavors, això, si la societat no ho veu, jo ja puc anar dient missa, però és que és igual perquè sóc minoria, per tant, fins que la majoria no ho vegi, aquests canvis seran difícils de produir, i una part de la nostra feina, també com deia la Gemma, no és només organitzar-nos i tenir una veu, sinó també sensibilitzar, no? I explicar per què estem fent un acte de generositat. No? Quan jo el diumenge a la tarda no escric mai perquè és molt depriment, però quan jo un dia a la nit o un dia de matinada em poso a escriure en comptes d'estar dormint, en comptes d'estar amb la meva família, en comptes d'estar amb la meva parella, en comptes d'estar amb qui vulgui o fent el que vulgui o mirant el sostre,
estic satisfent una necessitat meva, però també estic satisfent una necessitat teva, que després serà llegir-ho. No? Per tant, això hi haurà, jo espero algun dia que la majoria de la gent ho entendrà, i aquest dia igual decidim que una part dels nostres impostos ha d'anar a veure això, llavors veurem quines són les obres bones, quines no, quins són els artistes que mereixen durant un any ser mantinguts, si realment ens creiem que jo tinc el mateix dret a posar-me malalta que un altre, que ara mateix no el tinc, hem de veure com ho fem, no? Però ha de ser una voluntat social. I sobre el foment de la lectura és una de les coses, és un dels elements que ha de tenir més força en aquesta voluntat social. I el foment de la lectura, els experts ja saben com es fa. No dic que sigui fàcil, no és fàcil trobar no sé quantes Lara Reyes ens convenen per tenir-ne una a cada escola de Catalunya, però si tinguéssim una Lara Reyes a cada escola de Catalunya ja estaria fet. Llavors, com que hi ha persones amb la vocació, si tenim el coneixement, el que hem de fer és posar en contacte les persones amb vocació amb el coneixement. I, per exemple, organitzar uns seminaris els mestres sabem que representa que el juliol tenen vacances, però no tenen vacances, fan formació. Doncs si nosaltres fem uns seminaris de formació en què tots els mestres interessats en el foment de la lectura entrin en contacte amb aquestes eines, doncs és una manera de fer-ho. I si és una prioritat del govern, doncs ho seria i es faria, ja està. La realitat és que cada vegada hi ha menys literatura i lectura en l'ensenyament. Sobretot, és a dir, tots els nens són lectors i són assistents al teatre de petits i arriba un moment en què ho deixen perquè aquest sistema es tanca massa aviat, és a dir, quan són encara molt petits. Bé, tots aquests problemes els anem tractant i els hem tractat en altres sessions del cicle. La pròxima també té els seus problemes, que és l'accés de la literatura catalana al món a través de les traduccions. Té uns circuits molt complicats, algunes coses s'han fet de manera molt reeixida, però encara molt minoritària. Ho discutirem el dia 13 de juny i donem per tancat aquest cicle, que jo no voldria que acabés de manera pessimista i que deixés la sensació que això de la cultura és una espècie en extinció. Com ha dit la Gemma i com ha demostrat la Bel, és un assumpte de passió, és un assumpte de compromís individual, per tant això continuarà sent el que és, sigui precari o no ho sigui. Intentarem escoltar les propostes que podem fer les associacions i els gestors culturals per millorar la vida dels pobres creadors, que us asseguro és molt atxutxada. Moltes gràcies i fins d'aquí un mes. I gràcies, Gemma, gràcies, Bel.